I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a Joaquim Granyent, responsable del campionat Karting Series. Molt bona nit, Joaquim. Hola, bona nit. Aquest dimecres es celebra el, a Cardedeu el segon campionat Karting Series. Explica'ns una mica com anirà. Que uh, les Karting Series és un campionat amateur de karting, obert a tothom, que correm amb els karts de lloguer del circuit. Fem 15 proves al llarg de l'any i aquesta és la novena d'aquesta temporada i venim a Cardedeu. Eh? Correrem el circuit el divendres al vespre amb els, amb els cars de lloguer del circuit. Està oberta a tothom que es vulgui apuntar. És el segon campionat Karting Series, però és la primera vegada que veniu a Cardedeu, oi? Com sí. és que heu inclòs Cardedeu en aquest circuit? bueno, alguns habituals nostres de l'any passat eh, venen a entrenar a Cardedeu habitualment, llavors ens ho van dir que és un circuit maco, un circuit curiós. A més, és dels pocs circuits de Catalunya, si no l'únic, que té cars adaptats a gent tetraplègica i hi ha una persona que ens ho demana sovint que vinguem perquè ell ho és, té el car aquí i el fa servir i li agradaria participar una miqueta amb ell i els altres que venen a entrenar hem decidit venir aquí. I el format de la cursa com serà? Hi haurà uns entrenaments, cronometrats, lliures... Sí, mira, tothom que vingui farà el mateix format. És, comencem amb uns entrenaments lliures, que és donar voltes per conèixer el circuit, les curves, com funciona el car, etc. Després fem uns entrenaments cronometrats, i amb el temps que fa cada pilot en aquests en aquests entrenaments cronometrats, fem l'ordre de sortida i fem les curses després. I ens deies al principi que pot participar tothom. Això sí. vol dir totes les edats? Una persona que és la primera vegada que agafa un car pot participar? Sí, sí, això no és cap problema. L'única limitació que hi ha és l'alçada. Persones que facin més d'un metro cinquanta, si tenen 12 o 13 anys, però són alts, poden participar i cap a dalt d'edat no, no hi ha límit. O sigui que tothom pot participar. Experiència no necessites perquè un car no és difícil. Té accelerador i freno i volant com més acceleres, més ràpid vas, més difícil és, però cadascú es posa al seu nivell i si no pots córrer més, no corres més. Tothom intenta donar el màxim, però tothom pot participar encara que sigui el primer cop, evidentment, sí. I no sé si podríem dir alguns consells de seguretat per a aquestes persones que estiguin interessades i que no hagin corregut no. mai. Evidentment és obligatori el casc, que la gent que no en tingui el càrting el posa, o sigui que si no en tens te'l posem. Recomanem guants, recomanem pantaló llarg i l'altra cosa obligatòria és, és la sabata tancada. Eh, a l'hivern no és un problema, però ara que fa calor no es pot venir, en xancleta, venir amb xancleta, veníem amb bamba o sabata tancada. I pel que fa al reglament, no sé si s'han de tenir en compte algunes normes? Bueno, a, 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 el, el, el principal és que el camionet té 15 proves i totes puntuen, però no cal fer-les totes. Cadascú pot fer una, cinc, deu, les que vulgui. I al final del campionat guanyarà qui tingui més punts en funció dels deu millors resultats que faci. Eh? Si tu fas 15 curses, et comptarem els deu millors resultats. Si en fas vuit, et comptarem vuit. Vull dir que està... això és el bàsic. I l'altra cosa és aquesta, que fem amb cas de lloguer, amb la qual cosa tothom, encara que no tinguis cars, bueno, de fet, és per gent que no té car, pot venir a córrer amb nosaltres. No sé si ja teniu una xifra de quantes persones participaran en aquest campionat de Cardedeu. Per l'experiència de les curses anteriors, com et dic, aquesta és la novena, esperem ser a prop de 30 o superar-los, eh? màxim 40, perquè la... també els càrtings no són instal·lacions molt grosses, no tenim capacitat per gaire més, però entre 30 i 35 jo crec que serem, sí. I no sé si diries que córrer encara és un esport que serveix una mica de promoció per, per aquests nanos que potser volen dedicar-se en món de l'automobilisme, volen córrer en ràlis, i els pares els diuen mira, doncs primer prova el sí. car i si t'agrada ja més endavant... Com, a, com el que t'ho dit, eh? com a prova el car, jo crec que sí que és una bona opció. És un, és un kart senzill de lloguer, no és cap vehicle molt ràpid, però és una bona manera de saber si un nen de 12, 13, 14 anys que ja hi ha cap, que ja fa més de metro cinquanta, ja pot pujar, de saber si té o no condicions. Eh? I si el nen ho vol provar, és una bona opció. Després, si veus que el nen funciona, ja hauríem de pensar en comprar-se un car propi i córrer altres campionats. Però com a test, com a prova, no és una opció dolenta, no. I en quant a valors, quins són els valors que transmet aquest esport? Eh... Uh, bueno, el que necessites per car és esforç, per portar un car és esforç físic, Uh, competitivitat, desperta molt la competitivitat de la gent, i després nosaltres intentem que sigui un campionat net, net en quant, en què els adelantaments siguin correctes, que un car no tragui a l'altre, que la gent es porti bé en pista. I llavors, intentem fer pinya a fora del... Mentre durant els entrenaments, mentre estem al bar, mentre esperem que la gent faci pinya, i llavors el comportament sigui agradable durant les curses. Deies que són 14 curses, no?, en total? 15 aquest any. 15? Mm. On aneu després de Cardedeu? La setmana que ve, després de Caradeu, ens anem a Sant Feliu de Llobregat, que hi ha un càrting indoor, un cobert. I després ja descansem a l'agost i al setembre ens fem Tarragona, ens anem a Joneda tocant Igualada, que és un càrting molt xulo, i després acabem a l'Escala, crec, per una queta de memòria. Eh? I potser em sembla que tornem a Altafulla per acabar. I no sé si hi ha algun premi especial per a aquestes persones guanyadores. No sé, és una persona, tres? Quantes... Uh, no, els tres primers tenen copa, i després el que fem també són grups d'edat. Vol dir que fem una classificació pels menors de 18, una altra classificació de 18 a 29, una altra majors de 30 i una altra majors de 40. I llavors tots aquests grups, els tres primers de cada grup, tindran una copa. Farem cerimònia de podi, amb cava, ho fem a cada cursa i a més al final del campionat fem el global del campionat. I ja per acabar, Joaquim, què ha de fer la gent interessada per inscriure's? Ho podem fer a través de la pàgina web? Sí, nosaltres tenim una pàgina, de fet és un blog, que és kartingseries.blogspot. Si entren allà, hi ha una pestanya que posa inscripcions. Es poden inscriure, poden pagar amb targeta de crèdit o fer una transferència. Les inscripcions les tanquem dijous a les 12 de la nit. I llavors tenen fins dijous per inscriure's. Divendres publiquem el llistat d'inscrits i divendres a les vespres ens veiem al càrting. Estupendo, doncs esperem que s'apunti molta gent i tenen de termini fins dijous, oi? Fins dijous a les 12 de la nit, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir, Joaquim. Gràcies.